La mateixa d'abans. I què passa, no pots obrir? Sí, però tenim que tornar per anar a una altra sala. I s'ha d'utilitzar una nova O sigui, clau? tenia que vindre I aquí. had to say this, but please to No, when you enter. es tenia que vindre aquí per agafar la... Tenia que vindre aquí per agafar la clau. Dwight. Shut up. Oh, no. Ui, I'm blocked! I'm blocked! què és això? O sigui, és novedor. Clar, home, ja estic Quina content. por està aquí dintre. Estàs amb... Ai, que rotllo de caixes. Fuck you, boxes, boxes. Boxes. Shut up, no me les vull... entendre amb tu. A fer castells. Sí, oh! Ui, però no tanquis les coses, mal educat. Ara, fin. Route. Ai, ai. Un puntito. Ai, una sala massa grossa, Però aquesta és la d'abans. Ja, però massa grossa la sala. Però què serà? I ara què? Jope. Vamos al infierno, venga, para arriba. Tu sabràs el que fas, Sí, tu sabràs com t'espantaràs. No. Prometo no espantar-me, ¿vale? No em passi més tenedors. Ai! Joder, que susto! I els alumnes quan venen. Ai, tinc que fer servir mil keys per aquí. Oh, no, Què és això? llums vermelles, no. Oli! Tothom diu el mateix, llums vermelles no. És que fan por. The sledgehammer! The sledgehammer! Que mal educat. Què no hi havia res? Un llesquero! Què faria jo sense els llesqueros? Bueno, doncs com pots veure m'he espantat, del fantasma, o sigui, hi ha moltes coses que no me'n recordo. Sí. Ja els calaixos aquests no els obres. Hòstia. Hola, señores, què tal? Com l'acento aquest en castellano, català, From me. Adeu. Gina, mira això, com mola. Bones. Aquest vídeo va dedicat a les ginoles. Joder, vale, doncs res. A les ginoles, d'acord? Obrim. Joder, dels armaris no. Otra vez. Sí, ara només tenim aquesta. Joder, merda. Merda. What was the sound? No sé, però ens escapem ràpid, no? Sí, home. Ai, ai, ai. Se m'acaba l'aliento. Hola, soldat. Bueno, armadura. Hòstia. Ai, que se m'ha What's up, boy? Hola. ¿Qué tal? Right. Ai, ai, que susto, m'ha fet la làmpara als colloners. És que s'ha acabat l'oli. Val. És que no parem d'estar amb la làmpara, És que tot el rato tenim que estar aquí, Ai, puto bitxo. Sí, bueno, ja he notat que n'hi ha moltes de làmpares. Ui, Uau, ui. bolets. Una orgia. Escolta el soroll. Ai, que Vale, asco. Què és tot això de la paret, moc? Moc de sang d'orgia. Run! Fora! A veure, en què quedem? Que et talleu o no? Corre! Corre! Puto monstre. Jo dic, no et fa. Normal, si el monstre corre... far. Pues amb puto González. Punt i punt. .com.
Dot. I ara el monstre suposo que no hi serà, no? Però què és això? Una paret. Què dius? Ai, merda, i per què he tornat amb... Merda. Bueno, pues torno. I hate to say this, but... be prepared when you do. No, en sèrio, què és això? Això ho tallem, No, i comencem amb el del monstre por ahí, no? Si no, aquí ho arriba la penya. Scooby-Dooby-Doo. Sents? Where are you? En sèrio, per què hem començat aquí? Això ho tallarem, no? Hem organitzat amb el castell aquí. No he pillat abans, no? Que aquell monstre desapareixia al cap d'un rato. Està una miqueta més, saps? Joder. Susto, en sèrio. Igual no t'has espantat. Ai, escaroses estàtues. Que no estigui. Que són bolets. Tetra. Corre cap allà i tanca la porta.